Els investigadors van reunir-se ahir a la tarda a la Biblioteca Josep Soler Vidal amb el propòsit de canviar el món. Al costat de mares i pares i amb el suport de 2 bibliotecaris van dur a terme importants avenços científics fent servir només llibres per a infants. Això és el que s'anomena un laboratori de lectura, un espai de creació per a les famílies que convida a experimentar al voltant de la lectura, entès en el sentit més ampli del terme, llegir en tots els sentits, la lectura d'imatges i sons, la creació literària com un joc i la imaginació poètica com a forma artística. Per cadascuna de les sessions s'escull un tema i una bibliografia i després d'un període de documentació es defineix la dinàmica concreta, el fil conductor, els materials necessaris i l'ambientació de l'espai. El títol d'aquest laboratori de lectura és que avui és un bon dia per canviar el món. Farem reflexionar els nois i noies sobre el món que tenim i intentarem que ells mateixos ens proposin accions poètiques i fantàstiques per començar a canviar el món, perquè a partir d'avui el món sigui un lloc millor per tots plegats. A cada sessió, segons l'objectiu concret que es persegueix, es proposen fórmules diverses d'aproximació, descoberta i lectura dels llibres per infants, ja sigui creant atmosferes suggerents, oferint claus per interpretar el text i la imatge o involucrant mares i pares en l'activitat. Els llibres són una porta oberta al món i la lectura és leptogràfica a partir de la imatge i a partir del text i ens donen una sèrie de ventalls, de sensacions, d'emocions que amb els pares ens ajuden a transmetre i amb qualsevol infant o adult ens produeixen sensacions, ens fan clicar la imaginació, ens fan tindre idees que després apliquem a la vida quotidiana i ens forma part, ens ajuden a créixer, ens formen com a persones, formen part del nostre itinerari vital. Els laboratoris de lectura van néixer a la Biblioteca Roca Humber de Granollers i actualment s'estan duent a terme a diferents biblioteques i escoles.